Company, Ei, què tal? podries deixar provar el teu cigarro? Cigarro? El teu cigarro? Sí, home. Vinga, poca solta, El teu cigarro? Cigarro. En català, el tabac picat envoltat en paper fi es diu cigarret, no cigarro. Català correcte. Passa'l! Company, com va la meva festa de compleany? Com que compleany? Ja m'he cansat dels teus barbarismes. Me'n vaig, malparit. En català, celebrar el dia del teu naixement es diu aniversari, no compleanys. Català correcte. Passa'l! Quina caca de vida. Em vaig assentar al terra. Com que sentar-se? En català, l'acció de posar el cul al terra es diu seure's, no sentar-se. Català correcte. Passa'l! Estic desesperat. Un tiburó! Un tiburó! Un tiburó! Que tiburó! Ara no t'acono! Ajuda, sisplau! No, no t'acono! Que tiburó! Ara no t'acono! Joder! Joder! Ajuda'm! Ara no t'acono! Ara tiburó! En català, el peix carnívor marí, que normalment acostuma a ser de gran tamany, es diu tauró, no tiburó. Català correcte! Passa'l! Passa'l! M'ha mossegat un tiburó! Sisplau! Porta'm una camilla, porta'm una camilla! que camilla? Una camilla! Mora't aquí, Déu. Una camilla! En català, el llit d'emergència que utilitza l'ambulància per portar els pacients ferits es diu llitera, no camilla. Català correcte. Passa'l!